Hola, bon dia a tots. Bé, avui estic una mica més animadeta. Més que res perquè no sé quin to s'ha d'utilitzar per als podcasts. He vist de tot i bé, no ho sé. De moment el que crec que és important és ser natural i ser un mateix, no? I que puguem trobar-nos, no, a nosaltres mateixos escoltant doncs, aquests missatges que el que volen és, no hi ha intenció de res, és simplement poder compartir certes anècdotes o certes situacions que ens poden fer doncs, intentar anar una mica més enllà, no?, de les coses. L'altre dia estava pensant en una anècdota que em va passar doncs, fa aproximadament 2 anys. El que passa que tinc la sensació de com més ocupat estàs, el temps passa més ràpid i tens la sensació de que coses que han passat fa 2 o 3 anys sembla que t'hagin passat ahir, no? Aquesta és la meva percepció. I bé, us ho volia compartir. Estava passejant pel centre de Terrassa, que és la meva ciutat, i vaig veure unes dones que tenien cara com de preocupades i una d'elles estava amb un telèfon mòbil i estava com intentant fer una trucada, no? Es veia que estava com intentant parlar amb algú però que ningú s'hi posava i estava amb el telèfon enganxat a l'orella i no hi havia, i no parlaven. I llavors, doncs, com que les vaig veure les dues com molt preocupades, jo la veritat és que sóc una persona bastant extrovertida, no em costa parlar amb gent que no conec, vaig apropar-me a elles i després també em vaig fixar que estaven mirant un balcó de d'un dels pisos que quedaven just al seu davant i els hi vaig dir: Hola, perdoneu, què us passa? Que us veig aquí una mica... Què està passant? Que veig que esteu mirant aquest balcó, tal. I jo en un primer moment no m'hi havia fixat i em va dir la dona més gran: Sí, un home ha caigut, ha caigut. I llavors, clar, vaig mirar i em vaig quedar sorpresa perquè sí, sí, realment hi havia un home estirat al terra sense poder moure's, doncs, bueno, intentant cridar, però el pobre home era massa gran, no tenia forces ni per cridar, i clar, em vaig quedar parada. Llavors li vaig dir, però què esteu fent? Què esteu fent? I em van dir, no, estem intentant trucar al 112 a veure si ve algú per ajudar-nos, ta, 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 i vaig dir, ostres, ja, però clar, no seria millor doncs poder trucar, no? Truquem als pisos a veure si algú ens obre, intentem esbrinar quin és el pis d'aquest home i trucar, potser hi ha algú a dins i no el senten. Clar, perquè realment l'home estava... Són uns pisos que són molt senyorials i són uns pisos molt grans, els balcons són enormes. Llavors l'home havia quedat en un... com... havia caigut de la cadira, estava assegut i havia caigut d'una cadira, però havia quedat en un lateral, lluny de la porta d'entrada del balcó. Llavors, clar, l'home, entre que no tenia forces ni per moure's ni per cridar, doncs segurament doncs, ningú se n'havia assabentat, no? Si hi havia algú a dins. Llavors doncs, em van dir, no, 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 clar, no podem entrar perquè no sabem quin pis viu, no sabem, tal, i es van mostrar molt reticents a poder fer cap pas, no, cap endavant, una mica més proactiu que el sol fet de trucar, mentre l'home ja portava allà més de 20 minuts. Llavors, primera, el que em va sorprendre molt va ser que només dues persones estaven mirant al balcó en aquella situació. Els de més, la gent del carrer, estava passejant tranquil·lament sense adonar-se'n. I jo, el primer que havia vist havien sigut aquelles dones. No semblava com si fos el destí que em cridava a que havia de fer alguna cosa. Bé, és igual, no sé si va ser el destí o no va ser el destí, però jo vaig optar per la opció més sensata i que tenia més sentit comú, que era bàsicament trucar als pisos, intentar entrar en aquell bloc i que esbrinar quin era el pis o no, on estava aquell home, no? Llavors, sí, sí, efectivament, vaig començar a trucar, no em va costar gens entrar,
A més, són pisos que tenen unes entrades enormes i són preciosos, amb unes escales que semblen com amb uns aires modernistes increïbles. Llavors vaig pujar les escales, clar, òbviament, lògicament, com que havia vist que l'home doncs, estava en un balcó molt baix, doncs ja vaig intuir que devia ser el primer o el segon pis. Llavors vaig picar el primer pis primer, perquè a vegades aquestes coses no són tan òbvies. I sí, sí, va sortir una dona molt gran, encorbada, que realment semblava que tingués dificultats per caminar, i em va obrir, la porta era gegant, era super alta, i em va obrir així com amb molta desconfiança, perquè clar, no em coneixia, i em va dir, hola, sí, què vol? I dic, senyora, que el seu marit, segur que és el seu marit, està al balcó, ha caigut, està cridant, està demanant ajuda. I em va dir, oh, gràcies. I vaig intuir, no, veure una entrada del pis realment majestuosa i preciosa. Hi havia un mirall increïble, uns mobles superbonics, i vaig pensar, mare meva, aquests pisos deuen ser, bueno, increïbles. A mi que m'agrada tant la part aquesta més arquitectònica dels immobles i la decoració, vaig pensar que era un espai, devia ser un espai molt interessant. I sí, sí, la dona va tornar a entrar i va anar cap al balcó. Jo ja me n'havia anat i va sortir un altre veí i li vaig dir, no, mira, ha passat això. I llavors, doncs res, una vegada em vaig situar al carrer, una altra vegada vaig veure com la dona, també amb dificultat, que jo ja vaig proposar d'anar-la a ajudar, però no em va, no, em va tancar la porta als nassos, no podia fer res més. Doncs ja vaig veure que la dona també amb poques feines, no, el podia aixecar, i res, i ja està. I vaig dir, ostres, que bé que... La veritat és que em vaig quedar uns moments reflexionant sobre el que havia passat, no? Sobre no sé, les limitacions, no? Que hi ha moltes vegades a fer les coses amb sentit comú, i no tenir en compte res més. És simplement, doncs, si l'home necessita ajuda, ajudar-lo. I aquelles dones es van quedar així una mica com molestes de que jo hagués fet aquest pas. La veritat que no ho vaig entendre, perquè penso que aquestes situacions s'ha de ser ràpid i s'ha de ser eficient, no? Però bé, més que res és reflexionar sobre les nostres intuïcions, i el nostre sentit comú moltes vegades ens porta a ser eficients, i en aquest cas el temps corria a la nostra contra, no? Llavors, doncs bé, a vegades, no, tenim, doncs, mal entès el fet de ser impulsius o de prendre decisions massa ràpides, quan no sempre és una mala opció ser ràpid i seguir la teva intuïció, i sobretot seguir els teus instints i la teva manera de creure que podràs aconseguir, doncs, en aquest cas, no? Perdó, en aquest cas, doncs, poder salvar, doncs, aquest home, no? I poder-li fer l'estona aquesta tan desagradable i tan incòmoda per ell, doncs, el més curta possible. I bé, aquí està la meva anècdota de l'home del balcó dels pisos senyorials, no? Del centre de Terrassa, el qual em va fer pensar durant bastants dies posteriorment a aquest fet, i la veritat encara em costa d'entendre com podem estar esperant respostes quan la solució la tenim davant dels nostres nassos i està en les nostres mans. Bé, això és tot per reflexionar un dia més. Gràcies.